Norma o la campanya de la norma a mi em fa una mica de gràcia perquè és una mena de doble anomalia, perquè ja és una anomalia que una societat, que un col·lectiu hagi de fer campanyes de protecció lingüística al seu territori, perquè en principi és una cosa que no hauria de passar, des d'un punt de vista de la sociolingüística política, si és que això existís. Però en qualsevol cas, a més, la norma, malgrat això, és una història d'èxit, en el sentit que tots els que la vam experimentar en primera persona, i segurament, probablement, la canalla, que encara no havien nascut, és probable que també n'hagin sabut, és l'única campanya, per dir-ho així, que ha tingut, es pot dir que ha triomfat al 100%, perquè les campanyes, en general, són força controvertides, sempre desperten una certa oposició, últimament com més va més, perquè hi ha aquest debat sobre si és l'administració la que ha de vetllar perquè es compleixin les mesures i no pas la gent, etc. Per tant, és un tema que no està gaire clar. Però, en canvi, la norma va tenir l'encert del moment i, sobretot, crec jo també, no només del personatge, sinó del nom. La norma passa una mica com l'Astèrix, no? Que molta gent pot viure 40-50 anys sense saber que darrere del nom d'Astèrix hi ha un joc de paraules, no? Doncs amb la norma passa una mica el mateix. En tot cas, és una troballa que va obrir aquesta via, que després era una campanya administrativa oficial, però després la va seguir la Crida, sobretot, i durant una època les campanyes lingüístiques van tenir un plus de fantasia, com aquella de pintar les cabines de telèfon de color negre o treure els rètols dels carrers, que després, malauradament o afortunadament, diguéssim, s'ha perdut, i jo crec que va pel camí de deixar-se de fer campanyes d'aquesta mena, que em penso que no recuperaran mai d'aquell esperit alegre que tenia la norma. Aquesta idea de reivindicació, de protesta, però sobretot de voluntat pragmàtica, d'intenció de resoldre les coses, la recull molt bé després de la Crida, quan desapareix, adaptant-se als nous temps, diguem-ho així, a la Plataforma per la Llengua, que fa una versió 2.0, podríem dir-ne, de la campanya, és a dir, una reivindicació molt més adreçada a la qüestió concreta, és a dir, qui mana en aquests conflictes? La Unió Europea, per tant, el tracte ha de ser directament amb les autoritats europees. I en aquest sentit, les, diguem-ne, campanyes, que ja són estrictament campanyes, encara que no siguin de carrer o no siguin tan de manifest com els anys 80, que fa la Plataforma, són una versió probablement a la llarga de més èxit, perquè s'exporta el conflicte, com s'ha pogut veure, ni que sigui per cansament, i per tant es deixa enrere aquell esperit una mica progre, però també força estèril, de les campanyes de la norma i les que van venir després.